Me llamo Raquel Sánchez Cortés, tengo 27 años, soy del barrio de La Mina de toda la vida, tengo dos hijos, actualmente estoy haciendo el curso de acceso a la universidad para mayores de 25 años. A mí siempre me ha gustado la medicina desde muy jovencita. Yo siempre me iba a la biblioteca y a veces cogía libros de medicina, de biología y los leía solo por leer. Pero bueno, me quedé embarazada muy joven y perdí un bebé. Entonces no fui bien atendida en un hospital y desde ahí pues quise estudiar obstetricia un poco para ver qué me pasó y para atender mejor a las personas. Jo em dic Jorge González, tinc 28 anys, tinc tres fills, visc al barri de la Mina i treballo netejant els trens del metro de Barcelona. I ara mateix estic fent el curs de la prova d'accés a la universitat. Estic combinant el treball amb els estudis perquè vull tindre una millora de qualitat de vida i un horari més adaptable per a la meva família, per poder passar més temps amb ells. Em dic Isaac Serra Pubill, tinc 28 anys, sóc d'aquí Lleida, nascut a Lleida, i bueno, ara mateix doncs, estic fent el mercat, de com fa molts anys que fem el mercat a casa, i també estudio el que és l'accés a la universitat per majors de 25 anys. El que m'agradaria fer, he agafat el que és la rama, per així dir, d'Humanitats. No tinc res ara mateix pensat, vull aprovar l'examen, i una vegada tinc aprovat l'examen, miraré el que puc fer. No m'agrada mirar molt més enllà perquè el que passarà al futur no ho sé, però el present està a les meves mans i lluitaré per poder aconseguir. Soc creient, evangèlic, aleshores ser cristià per mi és algo bo, és algo que m'ha donat coses molt bones i no em treu res. Puc ser la mateixa persona, no m'esclavitza i puc ser lliure, que és el millor del món. El ser creient t'exigeix que estudis, perquè la Bíblia diu que tens que estar preparat per fer una defensa de la teva fe. És a dir, si tu em dius què és el que creus i no sé defendre la meva fe, malament, perquè si no, en què crec? En el que m'han dit o m'han inculcat des de petit, jo vull saber el que crec. L'ESO no me la vaig treure quan tocava i aleshores sempre em vaig penedir molt de no seguir estudiant. Bueno, quan em va trucar i em van dir, has aprovat? La veritat que no m'ho creia. Normalment les coses no sempre surten com tu vols. Si no ets una persona pacient i constant, és que sempre et cansaràs de tot o a la primera que et donin un portazo deixaràs d'intentar-ho, no. Perquè si no és a la primera, és a la segona i si no a la tercera. Clar, s'ha d'insistir. Hay importación desde el punto de vista del IVA, pero no desde el punto de vista... Soc Susana Martínez Heredia, soc gitana del barri de la Mina, tinc 25 anys. Vaig estudiar Economia a la Universitat de Barcelona i actualment estic cursant un màster d'assessoria i gestió tributària a ESADE. ¿Por qué? Vaig estudiar Economia perquè, bueno, a l'època de quan jo era nena, no? Quan anava amb els meus pares, com els meus pares sempre han tingut treballs molt precaris o molt físics, no? Quan veien una dona o un home a una oficina, era com el gran triomfador, no? De l'època, una persona a l'oficina que no passa fred. Això jo crec que se'm va quedar una mica endins, no? I quan et vas fent gran, jo tenia la inquietud d'entendre una mica com funcionava el sistema, no? I per què es generen les desigualtats. I això és una cosa que has d'entendre a l'economia per veure com, on es generen i com solucionar-les. No? Els meus pares sempre em van dir que no hi havia herència econòmica, però sí que ens van dir que la millor herència era l'educació, no? I que això, doncs, no, aquesta oportunitat, ens la donarien el costessin el que li costessin, no? Soc Ángel Fernández, tothom me'n coneix com Nene, i tinc 28 anys. Soc educador social i soc de Font de la Pólvora, un dels barris de Girona.
Vaig estudiar a la Universitat de Granada, vaig fer Educació Social i vaig estar 3 anys allà. L'experiència molt bona, no? Per què? Perquè la comunitat veia, no?, que bueno, els gitanos també podíem anar a la universitat, no?, que podíem sortir del barri, no? En un inici era com, estàs loco, no... I te va vivir solo, tu a Granada, tal... I en un principi era com, uau, no?, què estàs fent? Després d'això em va sortir l'oportunitat també de poder participar en un projecte que ofert a la Open Society Foundation a Budapest. Això era impensable, no?, per un jove gitano de Font de la Pólvora, no? Quan arribo un altre cop al territori, no?, arribo un altre cop al meu barri, la gent està com orgullosa, no?, i això també fa, bueno, doncs que tinguis un respecte també per part d'ell, no? Quan en un inici no l'has acceptat, no?, i ells veuen, no?, que l'educació és una via, no?, de promoció, el que fa també és que les noves generacions s'emmirallin i puguin dir, bueno, si ell ha arribat, no?, per què jo no puc arribar també? El meu nom és Loli Santiago, visc a Cambrils, tinc 40 anys. Estic com a formadora al GESO per part del Plan Integral, que és graduat en secundària. Estic de formadora preparant a persones per a la prova lliure de graduat en ESO. És una formació, però a més és un acompanyament, no? Primer si costa, no sé si ho sabré fer, jo vaig deixar l'escola molt aviat. Però a nivell emocional, de sociabilització, de que aprenen, jo he vist l'evolució. A més que a les seves cases els nens ja veuen un altre, com es diu, un altre rotllo, no? A casa el meu pare, la meva mare, està estudiant com jo i quan tu, el teu entorn ho fa, tu ho veus més fàcil. A més que és que elles diuen, és que jo ara puc ajudar els meus nens, abans jo no era capaç. Soc Paquita Domingo, tinc 51 anys, visc en lloc d'aquí Lleida i fins ara he estat treballant com a administrativa en una empresa privada. Fa com a qüestió de 8 anys, 7 o 8 anys, que vam formar una vocalia dintre d'una associació que n'hi havia ja formada per homes, una vocalia de dones, però creien que no era suficient perquè no tenien vot. Aleshores vam proposar de fer una associació de dones i el nostre objectiu era de formar les noies que n'hi havia. Hi ha moltíssima dona gitana que no té els estudis primaris acabats. La formació avui en dia potser ho diria d'una manera forta, però és l'única eina que n'hi ha per sobreviure, per tindre un treball digne, pues, si ho tenen que creure elles primer. Nosaltres des de l'associació el que volem és que la dona gitana sigui una dona formada, preparada per la societat en les dificultats que hi ha avui. Que estigui preparada i que sigui una dona com qualsevol, amb les seves cultures. La cultura no te condiciona, la cultura el que fa és t'enriqueix com a dona. Quan les coses no van gaire bé, és quan te dones compte de la teva falta de formació perquè tu no pots tindre aquella autonomia pròpia i dir, bueno, vaig, me vaig a ficar a treballar, això no em va bé, doncs mira, me vaig a ficar a treballar. No, ara ja no és així. Ara et demanen requisits que nosaltres no en tenim, la majoria no en tenim. O sigui, jo els aconsello que es preparin, que estudin, que s'aformin, que no tinguin por, que se facin el que se proposin, que se sentin orgulloses de que són gitanes, dones i cultes. Em dic Antonio Jiménez Pubí i vaig néixer a l'any 1952. I aquí em diuen tio català. Jo sempre he sigut comercial, com el mercat a vegades està fluix, i fet també la xatarra. Tot el que es feia era per tindre un sou. La comunitat gitana han sigut persones que han estat amb el seu temps una mica discriminades i s'han tingut que enganxar allà on podien. Però ara volem que els nostres fills no els hi passi el mateix que s'ha passat a nosaltres. Volem que estudi, volem que facin les coses millor de la que s'han fet nosaltres. Un referente para mí es mi tía Monse Cortés. Ella es una luchadora, es madre también de 2 hijos y le gusta mucho la música y además ha progresado mucho en eso.
Para mí ella es una inspiración porque veo que ella ha conseguido todo lo que se ha propuesto y yo siempre pienso en ella cuando yo tengo alguna meta. Pienso que ella lo ha conseguido con esfuerzo y que si ella lo ha podido hacer, pues yo también. La dona referent, perquè en aquest cas és una dona gitana, ha sigut la meva àvia. Ella no tenia estudis, no tenia recursos, no? Per això és la meva referent, perquè no m'acabo d'explicar, no? Com una persona amb pocs recursos, amb poca formació, amb les necessitats que n'hi ha i que ella tenia, com pensa en portar a la seva neta a l'escola. Jo sempre havia volgut estudiar. Vaig fer un grau superior, però jo volia, clar, volia fer una carrera. I vaig tenir la sort de trobar-me al Pla Integral, que em van trucar i em van dir què et passa, què necessites, què vols fer. Doncs jo vull estudiar. No et preocupis, que t'ajudaré. Clar, això va ser per mi... Com pot ser que jo això no ho conegués abans, no? Ells m'enviaven les classes per internet, m'enviaven mails cada dia, em van enviar els llibres, no? I estaven allà. Clar, tot el recolzament que jo no tenia i que emocionalment, a més de que acadèmic, ho necessitava. És una feina que crec que no es veu, que per mi fan molt bona labor perquè persones que no tenen tan fàcil accés a l'educació el tinguin. Per mi, totes aquestes persones, que són persones vinculades al Pla Integral, per mi aquestes persones són els meus referents. Sota el meu punt de vista, el fet de formar-se no comporta la pèrdua de la identitat gitana. Crec que és el moment de formar-nos i aprofitar les oportunitats que ens ofereixen per poder millorar els nostres estudis, com l'oportunitat que ens ofereix el Pla Integral del Poble Gitano, que ens permet poder optar a graus superiors. Yo creo que estudiar lo que hace es añadirte cosas buenas, no restarte. Entonces tú puedes ser gitano y además que tener cosas buenas añadidas a eso, que una de ellas pueden ser los estudios. En definitiva, el fet d'estudiar el que sí que et fa és fer una promoció integral, no? Personal, social, laboral, acadèmica. Han de tenir una vocació, una motivació. Si ells s'ho proposen, ho aconseguiran. No per ser gitano has de pensar, no, és que jo com soc gitano aniré al mercat, no. Hem de tenir diferents possibilitats. Si tu ets advocat i a més vols ajudar la teva família en el mercat, tens les dues possibilitats. De l'altra manera només tens una. A vegades vas al mercat i vas una mica amb escassès i comença a ploure i vas just. Perquè sempre anem justos. Una persona culta és molt important. Amb els meus nets sempre els dic, estudieu, que encara que dieu vosaltres que no val per res, sí val. M'agradaria estudiar magisteri o treball social per poder ajudar a molts nois del nostre poble perquè d'alguna manera puguin veure un referent i puguin sentir que sí que es pot, amb esforç, amb dedicació i amb molt de treball. De aquí a 10 años me veo pues trabajando de lo que tengo planeado estudiar, me veo pues en un hospital asistiendo parto, atendiendo a mujeres embarazadas, ayudándolas en este proceso y bueno, trabajando de lo que voy a estudiar y habiendo cumplido mi sueño, ¿no? Que es llegar a la universidad y estudiar.